Estem molt contents, diguem-ho així, de la recepció que tenen els pressupostos participatius dintre de la ciutadania de Cubelles, perquè tant des del 2019 i després els que es van fer 2020-21, doncs el nombre de propostes ha anat en creixement i ja no el nombre de propostes, que és un fet important, però sí també la participació. És a dir, nosaltres, òbviament, recabem informació dels pressupostos participatius, que cada vegada hi ha més ajuntaments que ho tenen integrat dintre de dels seus compromisos, però estem nosaltres fent un símil, diríem que estem a la Champions League. És a dir, si nosaltres mirem el nombre de participants que tenen a bé emetre el seu vot i que ha anat creixent des dels primers fins als últims de l'any passat, sempre hem anat millorant i, a més, si mirem percentualment els participants en funció a la població empadronada que té dret a vot major de 16 anys, doncs som una participació d'entre el quasi el 9%, que està molt bé i que creiem i volem anar superant.